Reconeixement ara a tota la seva carrera dins i fora del món del futbol i sempre lligat al València Club de Futbol, per l'estima personal que l'unix en el nostre anfitrió i ser un dels referents suegans quan es parla de futbol. Al llarg de la seva carrera professional ha jugat amb equips com el Sueca, el Mestalla, el València, Hèrcules, el Levante, el Villarreal i, com no, últimament els veteranos del Sueca. Ha sigut entrenador d'equips de tota la comunitat, destacant entre d'ells el Sueca i el Levante. Posseïdor de la medalla d'or de clubs com ara el Mestalla, Hèrcules, Levante i Villarreal. La medalla d'or al mèrit esportiu de la Federació Valenciana de Futbol. I posseïdor de la insígnia d'or i brillants del València Club de Futbol, des d'ací agraïm i fem homenatge a Bernardo Planes. Farà entrega Cristian Castells.